Hola, què tal? Obrim la barra lliure, aquesta edició de dimecres amb els nostres tertulians dels dimecres, Ramon Portella, què tal? Saludem també a la Mercè Rossic. Mercè, molt bones, al Marià Muñoz i també al Pere Fontanals, de Nació Manresa, de Nació Digital. I avui, en aquesta tertúlia, parlarem també d'aquest èmfasi femení que es posa en guany en les festes de la llum, i per això ens acompanya la Roser Soler, que és de l'entitat organitzadora de la llum. Roser, sí, què tal? Molt bé. De les dones emprenedores i innovadores de Manresa, i que aquest any heu fet aquesta aposta, no, per donar-li una mica un accent femení. Era I de dona. I de dona. Era necessari posar-hi aquest accent femení a les festes de la llum? Creiem que sí, perquè sempre la dona avui en dia també la tenim... És molt important, cada vegada està tenint més importància, i tal com nosaltres com a dones, com a associació de dones, vam creure que no tenia que ser una festa feminista, perquè les feministes ja et fan el seu paper, però sí tot en clau de dona. I la veritat és que està tenint molt, molt bona acollida, i a part crec que està bé posar a sobre de la taula el talent de la dona, que és l'important, que és el que hem intentat. Doncs de seguida dona'm 5 minutets, Roser, abans de posar-nos en matèria d'aquestes festes de la llum, de tots aquests actes que heu organitzat també en clau femenina, però per tothom. Però comentàvem ara, Pere, l'actualitat de casa nostra ens porta aquest matí a una denúncia, no?, d'una cinquantena de persones que denuncien les irregularitats laborals de Mons Serveis a Manresa. Ho has estat seguint aquest matí? No sé com està la situació. Sí, de fet, tot el tema de Mons Serveis va esclatar fa uns mesos amb la sanció que la Inspecció de Treball els hi va fer per tenir 52 treballadores, recuperant el tema d'enclau de dones, 52 treballadores sense alta a la Seguretat Social, 30 de les quals no tenien ni tan sols permís de residència ni permís de treball a l'Estat espanyol, o sigui, una situació d'explotació i fins i tot en alguns casos d'esclavatge. Això ha anat evolucionant. Sí que a Montserveis s'havia fet alguna concentració a Berga, on tenia l'altra seu, i avui s'ha fet una concentració a Manresa. Això, jo diria que fins i tot eren una setantena de persones. No és important si eren 50 o 70, convocats per la CGT, amb el suport també de membres d'activistes de la PAC, de col·lectius feministes, i bueno, ha estat una acció que s'ha dut a terme allà davant. Se'ls han enganxat uns quants cartells, s'han fet unes quantes proclames, s'ha llegit un manifest denunciant la situació. Clar, la situació està en que, a part de que han estat sancionats amb 735.000 euros per tenir aquestes 52 dones treballant sense cap mena de paper, no estem parlant ja d'irregularitat o de declarar menys hores de les que d'allò, sinó que, senzillament, que no tenien contracte ni alta a la Seguretat Social, els mateixos responsables de la CGT, del sindicat que va portar a terme aquesta denúncia, ens han confirmat que, a més, els hi han arribat 20 casos més de dones que, després de fer-se la llum a les primeres 52 persones, doncs 20 treballadores més que es trobaven en una situació similar. A banda de que Montserveis, abans de que arribés tot aquest tema de la denúncia, doncs estava amb unes 150 treballadores, de les quals en tenia declarades 48, incloent personal d'administració, que aquest sí que el tenia inclòs. Jo, a mi em dóna la sensació que ha passat molt... s'ha passat molt per sobre d'aquest cas, però jo que recordi, en els últims anys potser és el cas més flagrant d'explotació laboral que s'ha donat a la comarca, perquè no estem parlant d'un comerç que per unes hores té una persona sense declarar, ni estem parlant, sinó que estem parlant d'una metodologia, o sigui, una manera de tenir unes treballadores que, a més, són unes treballadores que cuiden dels nostres avis i de les nostres persones dependents. O sigui, que el greuge és doble, és per les treballadores i és per les persones ateses, que a més, que evidentment, ja aprofito per lligar-ho tot, ja que no estaven declarades a la Seguretat Social, tampoc havien passat la formació necessària per tenir unes cures d'unes persones grans, amb la qual cosa, diguéssim que se n'ha fet poc rebombori, crec que se n'hauria de fer més, i crec que, i avui hi pensava, estava veient la setantena de persones manifestant-se, estava satisfet de que hi hagués hagut resposta, però a vegades també ens hem de ser conscients de que les mobilitzacions no només les hem de portar a terme per reclamar la independència o el dret a decidir o el dret de les dones cada 8 de març, que això s'ha aconseguit conscienciar molt la gent, sinó que hi ha petites coses diàries que també hauríem de ser conscients d'implicar-nos. No és una lluita sindical de la CGT, sinó que hauria de ser una lluita de tothom. Teníeu constància d'aquest cas,
Mercè, Marià. Sí, sí. Tenim constància com va sortir la llum, en aquest cas tenim constància, i a més, jo us vaig dir amb aquesta mateixa tertúlia que aquestes persones a mi doncs, em van agafar la meva confiança, perquè quan jo era regidora precisament de serveis socials, des del 2011 al 2015, vaig tenir visites amb els responsables de l'entitat i realment doncs, l'Ajuntament treballàvem amb ells, vull dir que vam donar tota la confiança als xecs serveis, doncs es podien fer amb aquesta empresa, vull dir que per tant era una empresa reconeguda per nosaltres com una empresa que feia les coses ben fetes i per tant van trair, o sigui, d'alguna manera han traït la confiança fins a tot a l'Ajuntament de Manresa, o en aquest cas doncs, jo em poso a mi mateixa de la meva pròpia confiança com a regidora en aquell moment, no? I fins que va estar tot això, nosaltres ens pensàvem que les coses estaven completament bé i que realment això no passava, com altres entitats que també l'Ajuntament treballa aquí a la ciutat. En descàrrec de l'Ajuntament, val a dir que també la Generalitat confiava en ell, sí, i altres ajuntaments de la comarca i del Berguedà. Clar, i d'alguna manera, quan les persones venen a presentar-te un projecte, més que projecte, te presenten com que realment les persones són qualificades, com deies tu, persones a les quals donem la cura dels nostres avis, i per tant pensem que com un mínim de formació han de tenir, que a més estan recolzades doncs, per tenir per un seguiment i control de la pròpia empresa, que és el que ha de fer, doncs vam quedar molt parats, no? Perquè sí, tots vam sentir-nos això com enganyats, no? Mariam, sembla que... Bueno, jo crec que el tema aquest és a qui va adreçat aquests serveis, a la gent gran. Llavors sembla que tot hi val. Com ja està tenent a gent gran, sembla que ja té... té visa per poder-hi actuar de qualsevol manera. Lo important és atendre els avis, però cal saber, aviam, quina qualificació tenien, vull dir, que presentin els currículums que quan tu demanes gent, necessites gent, doncs demanes currículums de tota la seva trajectòria, quins estudis tenen, quina formació tenen, això és lo fonamental. I després també, doncs, una mica de vista, jo no sé si segurament ho feien bé, per dir-ho d'alguna manera. Era una qüestió llavors especulativa i de mangoneig per fer calés a baix preu. I això comporta també una competència desleal amb altres centres que es dediquen doncs, a atendre la gent gran. No? Jo crec que es tindrà que aclarir el més aviat possible i que a partir d'aquí surtin protocols i coses més acurades per fer front, doncs, que no... Clar, és que a més del fet de no estar contractades, segons ha denunciat la CGT, que això no ho he vist, a més ens trobem de que se'ls hi pagava a 1,80 l'hora i es feien jornades maratonianes, vull dir que agafaven i si aquella persona necessitava un acompanyament de 12 hores diàries, doncs la mateixa treballadora feia les 12 hores diàries en comptes de fer-ho d'una forma esglaonada. I a més, també ha denunciat la CGT que les que estan contractades igual per 10 hores a la setmana, 15 hores a la setmana, i llavors en fan 40 o 50 o 60. Llavors, clar, tots podem, amb el tema dels cuidadors de la gent gran, tot i que no sigui legal, podria arribar a ser comprensible que jo tingui un avi a casa i tingui una persona de confiança i li digui, goita, cuida-me'l, i podria ser comprensible, no és legal, però és comprensible, però és que aquí estem parlant d'una corrupció laboral sistèmica, estructural, o sigui, quan tu tens 52 treballadores, més 20 que quan ha esclatat el primer cas, han anat a queixar-se al sindicat de que estaven en la mateixa situació, o sigui, estem parlant de que com a mínim 72 persones, 72 treballadores han denunciat sobre una plantilla de 150, i a més, sabem que d'aquestes 150 en tenien declarades 40 i pico, per tant encara en queden unes quantes que potser, perquè és l'únic recurs que tenen a casa, no gosen denunciar, diguéssim que és una corrupció. De fet, Fiscalia ha presentat la documentació al jutjat de Guàrdia de Manresa i al jutjat d'instrucció número 2 de Manresa ha obert diligències per un delicte contra els drets dels treballadors, amb la qual el gerent, que ara és exgerent perquè també hi ha maniobres aquí empresarials, es pot arribar a enfrontar una pena de 6 anys de presó. Veurem com continua aquest cas. Molt breument, abans de posar-nos amb el tema de la llum, també el Nació Digital, Pere, traieu que bueno, el Tribunal Constitucional torna a instar la Fiscalia a investigar Roger Torrent, i relacionat amb casa nostra, no, ens porta Adriana Delgado, que havia estat a la mesa. Clar, agafat a tots els membres de partits independentistes, en aquest cas Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, que hi havia a la mesa. Cal recordar que l'Adriana Delgado era
membre de la mesa fins fa poc. Actual alcaldessa de Sant Vicenç. Exactament. Precisament em sembla que ho ha deixat per la coincidència amb la quan va entrar a l'alcaldia de Sant Vicenç, si no vaig ara estic parlant de memòria, I clar, com que era membre de la mesa i era membre d'un dels dos partits que fan totes les coses dolentes d'aquest país segons els tribunals, pues també amb ella ha instat a la Fiscalia a obrir una investigació que evidentment l'obrirà, vull dir, no, veient com va tot, no hi ha cap dubte. Veurem com evoluciona tot plegat. Digues, Ramon. Em permets anar una mica enrere amb el que estàvem abans. Amb el tema de Montserveis. Sí. És molt lamentable que hagi passat això, però penso que aquests temes, sobretot amb ens com la Generalitat, els ajuntaments d'allò, heu pecat de bona fe, perquè jo penso que si jo hagués de fer un seguiment i tenir contractada una empresa com Montserveis o Mont el que vulguis, és fàcil de seguir la gent que tenen i el que tenen. Hi ha una cosa que, a més, se'n diuen seguretat social, que t'han de presentar, si vols, pots demanar com a empresa que tens subcontractat un servei amb algú, t'han de presentar els llistats de la gent, de les hores cotitzades que es veguin allà, s'ha de presentar amb cos d'aquest tipus els currículums, i no solament els currículums, sinó la documentació que ha d'acompanyar aquests currículums. Si una persona ha fet una formació d'equips hores per treballar amb gent gran, amb el que sigui, ha de tenir la documentació que li empari en tot això. Per tant, aquí, amb tots els meus respectes per tothom i tenint en compte que tot això ha sigut un abús de la bona fe dels organismes que van contractar aquesta gent, hi ha hagut una desídia amb el seguiment de qui era aquesta empresa i com era aquesta empresa. Jo penso que, mira, jo vaig estar molt temps vinculat en el ram de la construcció professionalment. Quan contractaves una empresa, el primer que feies, subcontractaves una empresa perquè et fes l'albanyileria o fes el que et fes, cada mes et feien presentar els seguros socials i llavors havies de tenir tu o l'encarregat d'obra o qui fos que fes un repàs de que tota aquella gent era realment la que estava assegurada i quantes hores estava assegurada. No fer això, penso que és un exercici de, bueno, de deixadesa amb bona fe, amb el que vulguis, però és deixadesa. No pot ser que contínuament una empresa que presta aquests tipus de servei no se la pugui enganxar. Però això vull dir que els que l'han d'enganxar són els propis que l'han contractat. I això, expliqueu-m'ho com vulgueu, m'ho expliqui qui vulgui, jo no ho puc entendre. Sí, tens part de raó, eh? Tens tot amb el sentit que aquest seguiment segurament no s'ha fet ben fet. No s'ha fet. El que sí que són empreses que, com dèiem, hi ha la Generalitat per un costat i hi ha l'Ajuntament per un altre. La Generalitat acredita a unes empreses, les acredita, perquè d'entrada a les persones que tenen cert grau de dependència, un dos, un tres, doncs pugui justificar que la persona que té casa doncs és una persona d'una empresa determinada perquè aquesta empresa pugui rebre una petita ajuda, no?, amb unes hores de servei. Aquí a Manresa n'hi havia 4 o 5 o 3, ara no me'n recordo de memòria quantes eren, i certament la Generalitat havia de fer per aquest seguiment de dir aquesta empresa que està acreditada per nosaltres, que a mi em consta que la Generalitat cada any demana aquests papers, eh? Que passa que falta veure quins papers arriben. Clar, la Generalitat no demanarà si la que tinc jo a casa meva, concretament, doncs aquella persona fa les hores a casa meva, fa les hores una altra. Sí, però permet-me un moment, un parèntesis. Sí. Això no s'ha d'exigir un cop a l'any que miraré i revisaré. Bueno. Això s'ha d'exigir mes a mes. Perdoneu, és una deixadesa, si això la Generalitat era la que havia de certificar, doncs en bones mans estem. Jo dèiem aquests exemples que jo sé que aquests controls passaven a no sé com ni quan, no? I concretament de l'Ajuntament de Manresa, aquestes empreses que feien no era un servei directe a l'Ajuntament de Manresa, sinó que l'Ajuntament de Manresa deixava triar a les famílies quina empresa que estava també acreditada per l'Ajuntament volia manar. Llavors ja és un cop pagament, és un xec servei, i la família deia, doncs jo trio aquest mon servei, o trio aquest, o trio l'altre, o trio l'altre. I aleshores, dèiem, el que dèiem de la confiança, jo mateix ho dic, no? La confiança de que aquestes persones feien les coses ben fetes i que les persones canviaven. Aquí un altre tema important a tenir en compte, i és també, d'entrada, amb qui es troba la persona que va amb la família. O sigui, hi ha avis que estan molt ben acompanyats i, per tant, el bon acompanyament d'aquests avis farà que el fill, la filla, la parella o tal
alerti de quin tipus de personal de hi va. Ja, sí, sí. I a vegades sí que ens trobem que això sí que hi ha un seguiment per part nostra, però tampoc, a vegades potser no és aquest tan estricte com diem, de que hi ha persones que arriben a una casa, es troben amb un avi o amb una iaia sola i que van fer el que volen. I que no hi ha aquest seguiment per part d'una tercera persona que digui, escolta, aquesta persona no sap cuinar, aquesta persona no l'atén bé, aquesta persona no té la cura higiènica que hauria de tenir. Falta una miqueta aquest seguiment també, no? I aquí una mica llavors hi ha aquest buit de seguiment i de control, no, que l'avi o l'àvia doncs està a mans, com dèiem, de persones que no sabem quin nivell de qualificació tenen. Llavors aquí podria entrar el tema de la llei de dependència. Exacte. No? Ah, sí. Exacte. Bueno, de fet, és que Montserveis cobrava també de... O sigui, a part del xec servei de l'Ajuntament, hi havia altres usuaris que amb uns graus de dependència, sí, que cobraven dels diners de la dependència. Per això, que vull són dir, els que venen de la Generalitat. Que són els que venen de la Generalitat. Val a dir que quan va esclatar tot, vull dir, l'endemà els serveis socials de l'Ajuntament es van posar sistemàticament a tocar no només els del xec servei, sinó també els que els constava de que cobraven de dependència de la Generalitat per explicar-los la situació. I en aquests casos, fins i tot... Es va tallar i em sembla que l'última vegada que vaig parlar amb l'Ajuntament només quedava una àvia que pel tracte personal que li oferia la cuidadora va voler continuar amb Montserveis, però de totes les que tenien només en va quedar una perquè estaven molt contentes, no pas amb l'empresa sinó amb la persona que els atenia. Veurem com evoluciona aquest tema en els propers dies, no, i com es posiciona, si més no, l'empresa, que de moment ni amb la denúncia de l'octubre no fa la sensació, jo pel seguiment que he fet i l'he fet molt constant des de que es va esclatar, que estan molt preocupats perquè s'hi juguen. Bueno, primer hi ha una sanció de 735.000 euros que és una mica difícil, és bastant difícil de cobrir, i llavors hi haurà una petició fiscal de pena de presó, amb la qual sí, preocupats estan. El que passa que no dona la sensació, o estan enganxats, o no els dona la sensació de que tinguin... Exactament. Els usuaris tindrien que tenir la garantia de que estigués coberta la responsabilitat laboral. Del tractament amb els avis, perquè, bueno, com el conec i tal, o sigui que tampoc no facin equivocacions, perquè pot haver-hi algun amic, algú que estigui en voluntat d'ajudar i que els estima molt, però qualsevol desgràcia que hi pugui passar, que et cau del llit... L'empresa diu que aquell treballador no és seu i ja està. Però llavors venen les denúncies i coses d'aquestes, i és entre el treballador i el... perquè no estava prou qualificat, doncs no ho assumeix ningú. El tema de la dependència, un tema que està al carrer, no?, en els últims temps, i el tema de les dones, que també cada cop, no?, hi ha més manifestacions, es fan més actes per reivindicar aquest paper de la dona, i enguany, Roser, en parlàvem abans, les festes de la llum li posen aquest accent femení, sí, perquè per primer cop l'entitat administradora sou només dones. Sí, totes les nostres sòcies han de ser dones, i la Junta som dones, i llavors, bueno, pues és de tot ajudar una mica, pues, tot el tema que tenim, pues, per ajudar-nos entre nosaltres. Llavors, quan l'Ajuntament ens va posar aquest repte, perquè això és un repte molt important i de molta feina, i que no és de fer-ho en 4 dies, sinó que es porta bastant temps preparant-ho, vam pensar, bueno, fer-ho tot en clau de dona. Llavors, ja des de el que nosaltres tenim, que és la dissenyadora del programa, vam optar per una noia jove que està a l'últim curs. Llavors, la pregonera, evidentment, tenia que ser una dona, això, vull dir, també estava claríssim, i també vam optar per una dona, pues, amb empenta, jove com és la Carlota, amb ganes, amb tirar endavant. I llavors, clar, tenim que fer l'acte central de nosaltres, i llavors el que se va pensar és fer un, evidentment, en clau de dona, però la idea és un acte d'alegria, de ser dona, la llum és vida, alegria, content de creació, vull dir. Llavors es va pensar la manera de dir, bueno, tu ets dona i per això el que tu has fet és un valor afegit. Llavors vam pensar, pues, en persones de diferents àmbits i sectors, que una és, això és la Pilarín, que tothom ja sap la seva trajectòria,
Llavors, hem pensat també en una jugadora, amb algú de l'esport, la Laura Ràfols, que està encantada, vull dir que ha estat fins ara pues, jugadora del Futbol Club. Estem parlant, Roser, deixa'm que contextualitzi, de dilluns que ve, dia 17, que serà l'acte central d'aquest inici de les Festes de la Llum, a 7:45 al Teatre Conservatori. Al Teatre Conservatori, entrada oberta. Que es diu Llum. Sí, nom llum, de dona, no? Sí. Perquè els elements d'aquestes festes, que són l'aigua i la llum, són elements femenins. És per això, vull dir, és el que dius, ja que tot és en femení, doncs tot clau de dona. I llavors arrencareu amb aquest acte, que hi haurà la Pilarín, la Pilarín, la Laura Ràfols, la cuinera Lada Parellada, la Lourdes Fisa i la Mercè Boada, que és investigadora de l'Alzheimer. I llavors ho conduiré, també tenim aquí Manresa, pues, l'Anna Vilajosana, que més o menys és coneguda i una persona molt de casa. I, bueno, i llavors és això, fer com una mica de reflexions de lo bo que és a cadascuna el que li ha estat pues, el seu paper de ser dona. I serà un acte que serveixi, no? Perquè damunt l'escenari del Teatre Conservatori només hi pugin... No? Sí. Dones? Dones, sí. Vull dir... Molt discriminat. No, és el que som, dones, pues és exposar pues el que som, dones. No, si pots anar a platea, a veure. Tots anar-ho, tranquil·lament, no, i sempre... No, no, nosaltres... És la pregunta que deia jo, que és només per dones? No, i ara, nosaltres tot el que fem sempre acceptem per homes, vull dir, tant és, vull dir, no és que diguem, siguem dones, vull dir, sabem que com a dona necessitem a l'home, vull dir, és que no hi ha, però cadascú té la seva feina, però en aquest cas doncs ho fem per donar valor a el que som la dona, i aquestes dones tenen un talent, doncs fem tirem endavant doncs, amb aquest talent. És important destacar que anem si més o menys acostumem a anar a actes empresarials o actes socials, sí, sí, sí. Actes allò, sense que ningú digui, de vegades que ens surten 4 o 5 tios explicant-se històries i no hi ha cap dona, i ningú es pregunta si hi ha la dona, si podem discriminar, si es fa un acte. El que passa, el problema està en que aquests actes en presència de dona els hem de forçar, igual que la paritat política, igual que la paritat en altres àmbits, els hem de forçar i llavors sembla que s'imposi. En canvi, es veu tan natural que anem a un acte i parlin 4 persones i les 4 siguin homes, que no li donem raó d'allò. És que és exactament això. Llavors, jo crec que, a més, el col·lectiu de dones emprenedores inquietes, el que és important és que, a més, li donen la clau de volta al moviment feminista. O sigui, està molt bé el moviment feminista de base que es manifesta el 8 de març, que reivindica els drets de les dones fins i tot des d'un punt de vista de classe i tal, però també està molt bé que cada cop en llocs de decisió o en llocs d'importància organitzativa, estructural, també hi hagi un col·lectiu com el de les dones emprenedores. Perquè també el món empresarial ha sigut fins fa molt poc, bueno, encara continua sent-ho, però potser ara es veuen més les dones, però fins fa 4 dies ha sigut un món totalment d'homes. Ara, en canvi, ja tenim la Sílvia a la cambra, ja tenim vosaltres que feu, però en el món de la investigació, el tema de la campanya de l'esport és increïble, la que s'estan parlant fa 15 dies també, de la importància de l'esport femení, que a més em dona la sensació que, si més no a Catalunya o dintre del que és el món local nostre, també està guanyant molt protagonisme i és, potser també és perquè el Barça no acaba de funcionar, el Barça d'homes, vull dir, i com que el de dones pues, va fotent les golejades de 10 en 10, doncs igual potser per això, no? Vull dir que és molt important que s'organitzi des de les dones i en presència de dones, i que l'ideal seria que ningú s'estranyés de veure 4 dones en un acte, o igual que no ens estranyem ara quan veiem 4 homes. Tampoc és que no que haguem de rebutjar els actes que hi haguin tot homes, no? Però... Ramon, després d'aquesta opinió, hem canviat el punt de vista de que és un acte discriminatori o no? No. S'ha d'entendre entre cometes, no? Que ho he dit, volguem dir, bueno, si no podrà pujar cap home a l'escenari, no? No, pujar a l'escenari no, però platea, benvinguts, i tothom, és un acte obert a tothom. Discriminatori seria que només hi poguessin entrar dones, no? Aquestes manifestacions no mixtes a vegades que es fan, això és discriminatori, no? Que passa que tot això... Així, normalitzem que hi hagi molts homes en... Tot això ha d'evolucionar, penso jo, d'una manera que en el futur doncs no sigui necessari organitzar
res que ho hagin de fer les dones o ho hagin de fer els homes. Ho han d'organitzar i ho han de fer els que en saben. I els mèrits de la meritocràcia, cadascú ha de tenir la seva, els homes i les dones. Que ara això, evidentment, des del punt de vista econòmic, del punt de vista empresarial, del punt de vista retribucions econòmiques, hi ha hagut una marginació durant molts anys envers la dona i havent-hi moltes dones vàlides per fer el que convingués, això és cert. I que en el món de l'esport, bàsicament, i tu que has estat molts anys posada, eres una mica l'excepció, no? Hi ha hagut molts més homes que dones. Sempre. També. Per tant, ara, si no tinc mal entès, la nova presidenta del Centre Esports Manresa de Futbol és una dona. Gestora, sí, la presidenta de la gestora. Bueno, vull dir que, per tant, no ha de ser, hauria de ser, no ser notícia, que les dones... Sí, però per desgràcia ho és, encara. Bueno, doncs el dia que això sigui, evidentment, no caldrà aquestes coses. Però ara, de moment, dius, tens l'oportunitat, pues, ho fas i ho tires endavant, i ja que tenim aquesta oportunitat, pues es fa, i crec que pot estar bé. Us ha costat, Roser, amb aquesta entitat, amb aquestes dones emprenedores i innovadores de Manresa, entrar en el món, en el cercle de les entitats, de les empreses, del món social de Manresa? Bueno, sí que costa, clar que costa. Quant temps fa que funciona? A veure, com a associació deu fa uns 10 anys ja que està, s'està fent. I clar, llavors, sí, clar, la que tenim les nostres sòcies, pues, són de diferents àmbits, diferents empreses. Normalment moltes són autònomes. Algunes que també estan a dintre de direcció, dintre de les empreses, però les que tenim més bastant són gent autònoma, gent que tira endavant, gent que està intentant ficar-se en un lloc. I sí, la veritat és que costa, però bueno, però crec que es va aconseguint i anem fent. Cada vegada, pues, en tenim més i estan contentes, ens coneixen i bueno, i per les seves inquietuds, les seves coses, vull dir, i molt bé. Jo soc una empresa pionera en aquest sentit, perquè com dius, Roser, fa més de 10 anys ja que som aquí a l'entitat, i s'han anat fent moltes coses, vull dir que han sigut promotores de moltes coses, no? I has fet un comentari que és cert, que sembla que sigui fàcil organitzar les festes de la llum, però tothom qui passa per aquesta experiència realment diu Déu-n'hi-do la feinada que hi ha en organitzar-ho, eh? I això, totes les entitats que han passat abans que vosaltres, siguin esportives, culturals, la mateixa universitat de Manresa que també va fer-ho, realment costa perquè doncs hi ha molts detalls, molts detalls, i a part una altra cosa molt important que deies, que és l'originalitat que cada empresa hi dona amb aquest acte, que això no és fàcil, perquè repetir un programa és senzill, diríem, no? Perquè més o menys ja... Bueno, jo, per exemple, com a Club Atlètic, nosaltres som els portadors de l'aigua, i fa 60 anys que ho fem, des que hi ha festes de la llum, portem l'aigua a la llum. Vull dir que és un d'aquests actes ja repetits, però a banda dels actes repetits, buscar l'originalitat de l'acte costa, i penso que l'estan trobant, no? Esteu trobant aquesta originalitat de l'acte, amb aquesta vessant més femenina, la llum, l'aigua, no? I alegria, vull dir, perquè de problemes, vull dir, sempre n'hi ha ni n'hi haurà, que si uns o altres, no, pues, a veure, pues, si és dona, pues, per fer-ho, vull dir, les coses les fem perquè tenim un altre tipus de sensibilitat que la veritat que els homes no tenen, vull dir, llavors pues, és posar-ho en... No tots, no? No generalitza. Bueno, però vull dir, però cadascú fa, diguem, l'home fa una sèrie de coses i perquè el que fa, i nosaltres pues, fem una altra cosa perquè som així, vull dir, llavors pues, posar-ho una mica en talent i en positiu. Tu has dit, ara, els homes ara fan unes coses i les dones fan unes altres. Fa 10 anys els homes fan unes coses i les dones. Vull dir, l'equilibri aquest està bé que hi sigui, però cal també saber la capacitat de la gent. Sí, no s'infravalorar el de les dones ni infravalorar els homes. No, mai, això mai. L'únic que, bueno, que és el que dius pues ara que tenim aquesta oportunitat, pues fem una mica més, posar més, perquè de pregones, per exemple, hi ha hagut molts d'homes que han estat els pregons de la llum. Quantes dones hi han hagut? Poquíssimes. Doncs si tenim aquesta oportunitat, pues una pregonera. Però fer-ho expressament, no fer-ho per dir, ai, mira, aquesta persona m'està bé perquè ha fet això, sinó expressament de dir, doncs mira, serà
una pregonera com la dissenyadora. Pot ser que algú faci el disseny que el faci fer una dona, perquè sí. No, nosaltres ja vam, sabíem exactament que dèiem, pues, serem una dona, pues, per, amb un valor d'una noia que comenci a donar-li, pues, aquesta oportunitat de fer-ho. És això, vull dir que no és que ho trobem molt bé, vull dir, jo a més, jo personalment perfecte, vull dir, però que dius, home, ja que tens l'oportunitat, llum, aigua, és femení, doncs, si nosaltres som dones i totes som dones, doncs ficam valor al nostre. Cas, i en aquest cas, a més, amb el valor afegit, que qui pugui tenir algun dubte sobre la meritocràcia, sou totes dones i emprenedores, amb la qual diguéssim que no hi sou només pel fet de ser dones, que és el fet troncal de la vostra entitat, però, sinó que també sou emprenedores, i per tant, si sou emprenedores, se sobreentén que a nivell organitzatiu teniu capacitats suficients, per tant no... Bueno, no... estem acostumats a intentar-nos sortir de situacions, clar, de clar. Dir, bueno... No, quan has dit que la majoria sou autònomes, ja m'he imaginat de que només, ja per, només per aquest fet ja necessites... haver-te'n d'en sortir com de pots. De moltes coses, exacte. Vull dir, que és el que dius, tenir capacitat per, bueno, per qualsevol dubte o qualsevol cosa, pues tirar i anar fent. Vull dir, bueno. Quina ha estat la dificultat més gran que us heu trobat? Perquè ara ja tenim programa, arrenquen divendres les festes... Dificultat, bueno, organitzativa. Les petites coses que no es veuen són les que donen més feina. De fet, les festes de la llum, a diferència d'altres actes que s'organitzen, si es caracteritzen per alguna cosa, que són molt disperses. Sí. Hi ha un munt d'actes, actets, cada entitat, a més que els organitzadors de les festes de la llum, a part d'organitzar els actes propis de la llum, han de fer com de coordinadors de tot una sèrie d'entitats i empreses i entitats que organitzen petites coses que també volen estar en el programa. Per tant, vull dir, has de mirar que no es cavalquin de recollir-ho. Vull dir que ja té la seva dificultat, sí. Sobretot de detallets, allò de... De que... detallats i presència, perquè llavors els administradors de la llum, en aquest cas vosaltres, és el poder-te també organitzar per estar present a tots. A tot. I llavors això és una història també, sí. Que només llavors un dia falla un per no sé què, però, i per moure... Tots seran dones. També ens acompanyen marits, també, això també els deixem, també els deixem. I el qui vulgui, però sí, la veritat és que, clar, quan agafes aquest repte, a part d'això d'organització, és el que tu dius, has de saber que durant 15 dies, perquè normalment que són com 15 dies, que has d'estar al servei de totes aquestes coses, clar, deixar coses, organitzar-t'ho, ser-hi, fer el Parlament que toqui, estar, això també requereix molta... Els imponderables que van sortint sobre la marxa, perquè hi ha coses que no hi comptes, i ara ha passat això, o ara resulta que aquell que havia de venir, doncs no vindrà. No, el que deia, una cosa és començar-la i tothom diu que bé, no? Però quan tothom acaba, i vaja, jo també aquests últims anys que he pogut tenir més contacte amb els seus organitzadors, quan acaben diu, no ens imaginàvem quan acaben, perquè ara el que diu ella, no? S'ha fet un programa, però ara hi ha tot aquest seguit d'actes, el nerviosisme que surti bé, que realment el que dèiem, l'originalitat, que si hi ha alguna cosa, perquè és que puguis aportar alguna cosa com a teatre, alguna cosa diferent, no? Així que quan acaben, uf, Déu-n'hi-do! Sí, perquè clar, des d'anar a veure el bisbe o l'abat, o des d'anar amb el mossèn, que totes aquestes coses ningú se les pensi. Clar, això és temps. Aquí la qüestió històrica. Anar a les reunions amb l'Ajuntament. Clar, tot això és temps. Parlar de temes de protocol. Amb el context històric del que va ser l'aconteixement del miracle de la llum, tots els personatges, els manaires de l'època, tot eren homes. Tu ara acabes dient anar a veure el mossèn, anar a veure el bisbe, anar a veure el d'allò. Vull dir, aquestes són les coses que es tenen que trencar. Les dones van tenir un protagonisme com a poble. Com a poble, i això és important, i això és molt important. Però clar, caldria la pena si va haver alguna casualitat, alguna dona en aquella època, perquè les estructures que ens movem tots, n'hi ha una que sembla una pedra, un granit piramidal, que és la Iglesia. És la Iglesia. Has posat els tres d'allò i m'ha vingut, doncs, allò. A Manresa, malauradament, fins i tot l'alcaldia encara.
Ara no tinc cap dona. Alcaldessa? No, no. Potser que... A la Generalitat tampoc. Podem anar pujant, no. i al Congrés tampoc. I als mandos policials tampoc. Vull dir, allò, la figura de l'alcalde, el capellà i el guàrdia civil continuen sent homes. Clar, a l'exèrcit és una notícia que hagin posat una dona coronel o tinent coronel. Vull dir, clar, és notícia. Són estructures que la humanitat amb el temps, i tal com s'ha incorporat la dona al món laboral, a la participació, amb les idees, amb l'artista, perquè ara estan sortint dones que eren ignorades quasi bé, com artistes, pintores i arquitectes. I moltes que firmaven els homes, els seus marits, perquè elles no podien. Això hi ha moltes d'aquestes. A mi l'utopia seria, a hores d'ara, és, primer, l'utopia és que la dona arribés i es sobrepassés, en tal cas. També, si la dona és vàlida igual, és que no té per què. Vull dir, és que si hi ha dos persones i un home i dona, però l'home és més vàlid que la dona, doncs evidentment ha de ser un home, no perquè sigui la dona l'has d'agafar. És que això és ara, clar, han de canviar moltes coses. Sí. I molt el tema de la visibilitat. Jo sempre parlo de la visibilitat, no? La dona que fa ha d'ensenyar el que fa, no? I allà hem de deixar que ensenyi el que fa, en tots els àmbits, no? Clar. Perquè hi ha àmbits que no ha sortit per unes barreres molt importants. Per exemple, l'Església té barreres molt importants, perquè la dona... Totes, però, per exemple, en altres àmbits aquesta invisibilitat s'ha d'anar trencant, en l'àmbit de la cultura, en l'àmbit de l'esport, en l'àmbit de la política. Hi ha molts àmbits que... I penso, doncs, que amb aquests treballs, no?, cada vegada podem demostrar, doncs, el que feu, no? Les dones autònomes, emprenedores i iniciativa, que, bueno, que potser encara hi ha molta gent d'aquí Manresa que no sap que hi ha una entitat de Manresa de dones emprenedores i iniciativa, no? I que gràcies a això, doncs, es coneixeran. Per això és important també que l'acte de dilluns hi haguin 5 dones que siguin les que parlin a dalt l'escenari, sí. I ja està. Ahir, si no m'he equivocat, va ser el dia de la dona i la nena científica, sí, de la ciència. Mm-hmm. Vull dir que també és un àmbit que s'està posant molts valor, esforços molt i a veure si s'acaba amb la falsa dicotomia de que les ciències són pels homes i les lletres són per les dones. I el que cal és que l'ideal de tot plegat seria que no ens hi haguéssim de fixar que si triem amb un home o triem amb una dona, sinó que triem el més vàlid per la feina que cada desenvolupar. El que passa que, clar, perquè això pugui passar, els homes i les dones han d'arribar amb les mateixes condicions en el moment de la tria. Si l'home hi arriba perquè ha pogut estudiar tota la vida, gairebé rascar-se la panxa quan arriba a casa i no fer-se càrrec dels avis ni dels crios, i en canvi la dona ha de fer el mateix, però amb tota la càrrega familiar, doncs és més fàcil que l'home arribi més preparat, no per una qüestió de capacitat, sinó per una qüestió de social. Això coneix sensibilitat. L'home té degeneralment, amb el temps, la prepotència. Això li dona moltes atribucions davant de la feblesa física de les dones. Això hi ha de les guerres, les batalles i tot plegat. I tot amunt, perquè és el que manté les coses. Però si hi ha sensibilitat, i es deixa la violència i moltes coses, vull dir, podem arribar-hi, perquè l'orgull de l'home és el masclisme. Per tant, és un tema totalment cultural. Sí, sí. Perquè quan naixem, no, naixem amb aquestes atribucions, sense que les nenes, el que passa que a mesura que ens van educant, es eduquen que l'home té un poder que no té la dona. En el moment que empoderem a la dona igual que el nen, o sigui, en el moment que empoderem el nen i la nena de la mateixa manera, aquest sentiment de força d'un i l'altre es perdrà. Estarem tots al mateix nivell. Vull dir, per tant, és un tema bàsicament social, d'educacional, de que la societat contempli les mateixes habilitats, capacitats amb un nen que amb una nena, no? I que el nen sigui capaç, doncs, de fer dansa, i que la nena sigui capaç, doncs, de fer boxa, no sé, per dir alguna cosa, no? I que, per tant, doncs, aquest és la realitat que hem de contemplar, no? Però això és un tema d'educació, no? Perquè quan els nens neixen iguals. És a partir de que amb l'educació que els anem separant. I que hi és aquesta realitat, no? I que cada cop més es va exposant, cada cop hi ha més campanyes a favor de que ni els blaus són pels nens, ni els roses són per les nenes, ni que les nines són per les nenes, ni que les pilotes són pels nens, no? I per això serveixen actes no? Com el de dilluns que ve. Sí. Això és el que creiem, vull dir que... Més que la dona en si s'ho ha de creure el que fa, que moltes vegades no ens ho creiem prou, on podem arribar, el que fem, les nostres, que són moltes les nostres virtuts,
I clar, i a vegades pum, estem una mica, bueno, segon pla, fent, perquè a vegades dius, per exemple, amb alguna cosa, les secretàries, no? Poden a vegades molt més que, saben molt més les coses que no pas el que es diuen els jefes, i podrien manar molt més que no pas els jefes, però no, estan sempre en aquest segon lloc, amb aquest segon lloc, i la que t'entens moltes vegades són les secretàries, i són les que tu maneguen tot, i dius, ostres, a veure, i això també és una cosa que s'hauria de dir, bueno, Cal que us emancipeu i que us ho creieu vosaltres. Això també és una cosa empodereu. que aquest fil que a vegades sembla invisible però que existeix de la dona cap a l'home, d'una certa dependència de encara que tingui iniciativa, de que sembla que hagi de ser l'home el que a última hora li digui ho fas bé? Sí. Però hem de ser nosaltres mateixos els que ens ho hem de creure. De creure. En aquest sentit, val a dir que les últimes manifestacions de 8 de març o les últimes les últimes vegades que s'ha mostrat el tema, sembla que la canalla, tot i que hi ha molts micromasclismes, en l'escola, vull dir que micro i fins i tot macromasclisme, però si més no, sembla que les joves estaven creixent, si més no, amb el discurs après de que han d'anar d'aquest camí. Una altra cosa és que llavors a la pràctica diària es porti a terme, però el discurs sí, això és veritat, ho tenen bastant cregut la joventut d'avui en dia, les noies, però encara n'hi ha moltes que pensen que si estan controlades, això és que t'estimen molt, i això aquí. Per desgràcia encara hi és. I això és una cosa que costa. En part també les mares han fet de que els homes siguin el que fins ara han estat sent. Sí. Està canviant això també. Sí, això sí, està canviant. Jo dic, parlo així d'allò, però s'ha d'anar desaprenent gradualment. Aquí està. Les mares han desaprès de les àvies i les filles han d'anar desaprenent de les àvies. Home, les mares i els pares també. No, jo dic, la mare, en una família, la figura de la mare, hi ha un nen, una nena i un nen, la mare, perquè si falta el pare, el nen és el que, com estava estructurada la societat, el nen és el que tenia, que això passa amb el món àrab, es mor una nena, però la mare és la que ha d'estar cuidada pel fill. Això és una qüestió cultural. Que ja ve perquè aquí també ja en portem d'aquestes coses afegides d'altres cultures. És així, vull dir que... Els pares és el que ell diu, que és molt important que recolzin també el que fan, perquè si tu com a mare vols fer que el teu fill faci una sèrie d'activitats, una sèrie de coses, si el pare no ho recolza, no es fa. Sí. És aquí està. Vull dir, és el és educar en conjunt, Al final, però que això és una cosa molt... És dels dos, és un home important. I una dona, no? Una dona i una dona, o un home i un home. Sí. És una cosa de dos. El tema de la violència de gènere que es diu, que cada vegada és més esgarrifós, això. Vull dir que... no hi ha pensadors socials de les arrels de que això passi. No hi ha dades estadístiques, perquè hi ha judici. L'única estadística que hi ha és que un home ha matat amb una dona. Però els motius, no es pot fer una tabulació hi ha llibres escrits sobre la matèria, i ella que psicòloga te'n podria donar molts d'arguments, des del poder fins a... Sí, aquí és un tema, com deia abans, de poder. O sigui, en el moment que una persona creu que té poder, sigui el que sigui, doncs va en compte d'un altre, i moltes vegades aquest poder se'l creu més a l'home, que no pas la dona, no? Llavors l'home exerceix aquest poder, i quan un té el poder maltracta, no? I la violència ve per s'inicia un maltracte. Com més acceptem un maltracte, més acabarà aquesta persona, que acabarà fent el que sigui, perquè el maltractament pot acabar, pot ser de molts tipus, psicològic, físic, però també pot ser emocional, pot ser de molts tipus, però pot acabar sent, doncs, això, que maltracti físicament de tal manera que acabi podent-te matar, no? Jo t'ho insisteu el que deia abans, o sigui, tot és un tema cultural, que ho trenquem aquests papers que hem anat, com dius tu, a la història, és que estic d'acord amb tu, és a dir, que la història ens ha anat marcant uns papers que hem anat arrossegant
però que arriba un moment que diem prou, aquests papers ja no coincideixen amb la realitat social que tenim ara i per tant hem de començar a trencar, no? Perquè la dona és emprenedora, perquè la dona és científica, perquè la dona és esportista, perquè la dona pot ser cap de govern, perquè la dona pot ser ministra del que sigui. La dona és capaç. Sí. I per tant, com a capacitat, per tant, no necessita cap dependència. Els límits no són de propis, els ha posat la societat, aquests límits. I per tant, la societat és el que ha de treure. I com a conseqüència, com deies, la família. Clar, la família forma part d'aquesta societat, en el fons. Les famílies també han cregut amb aquests patrons socials i han anat també una miqueta, doncs això, que qui renta plats és la dona, qui arregla el cotxe és l'home, qui no sé què fa. I no, penso que tot pot ser. I si no, el repartiment pot ser igualment diferent, però tenint en compte que és per les nostres habilitats. Si jo sóc més habilidosa planxant, perquè de planxar el meu home si em cremarà les camises, però potser el meu home pot ser més habilidós que jo, doncs que això, cuinant, jo no? Jo te les cremaria, rentar plats ho faig de gràcies, però planxar... Però potser la dona és molt manetes amb tema de bricolatge, perquè ha de fer el bricolatge sí, l'home sí, i no pot fer... És un tema de valorar les capacitats que tenim, repartint-nos les tasques, sí, i ja està. Sí. I que pues això, pues que hi hagi des de homes que puguin ser doncs, grans científics o dones que puguin ser grans científiques, i ja està. Vull dir que no... És un tema de posicionament social i de rols socials que hem imposat de la història i que, per tant, l'educació encara, si va mantenir aquests papers, com deies, de trencar el blau i el rosa, si no trenquem aquests papers, però seguirem mantenint... Doncs... Però també trencant-ho amb actes com el que es farà dilluns, no? Perquè segurament si agafem programes de llums anteriors, potser hi ha hagut el mateix tipus d'acte, tot d'homes... i no ens sorprendríem, no? Per això li hem volgut donar aquest això d'alegria, de felicitat, de vida, pues això, és que hi ha molts problemes, de problemes n'hi ha sempre i n'hi haurà, i d'això, pues no, hem de ser pues, content, una cosa pues, de vida, més que vida, perquè a més la llum és vida, pues, creació, cadascú crea, no només de vegades només és la creació de fills, sinó l'Ada, que és quan crea una cuinera, pues, crea un plat, o quan crees un dibuix, o quan fas, jo què sé, un gol inclús, vull dir, a veure, pum, com el fas, vull dir, i quan investigues, o quan pintes, o el que sigui, tot això, pues, és vida. Llavors, crec que és plasmar-ho i fer-ho, posar-ho un punt. Dilluns aquestes dones parlaran de les seves experiències. Oi tant, que sí. 7:45 al Teatre Conservatori. A més, és simbòlic, no? Parlàvem de símbols de la llum, de l'aigua, femenins, que les festes de la llum enguany acaben el Dia de la Dona. Sí, amb la transsèquia, i que també és feminista, vull dir, que també s'ha aconseguit, perquè més o menys es va demanar quan les entitats preparessin tots els seus actes, a veure si una mica el tema de la dona es fica, bé, de vegades no es pot fer, però que si poguessin tenir una mica en compte, i mira, transsèquia i amb alguns altres actes, això que s'ha intentat, inclús els premis, a veure, doncs que hi hagués, i mira, s'ha fet, que també és el 8 de març en clau feminista. No, i a més que el que comentes també és important, perquè no vull ser cenisso, però les festes de la llum, diguéssim que tradicionalment, potser per la càrrega religiosa que tenen, són unes festes que per molt que siguin de la llum, són, diguéssim, molt d'hivern, molt avorrides, sí, per entendre'ns. D'uns anys ençà hi ha hagut la Fira de l'Aixada, que li dona molta més vistositat i molt més públic, però abans de l'Aixada i abans de la transsèquia, diguéssim que les festes de la llum es resumien en una sèrie d'actes litúrgics i ja està. Vull dir que és destacable el tema de que relacionem la llum amb l'alegria, que de fet és el que és, i que s'aporti la feminitat com un motiu d'alegria. Jo ara em venia a la memòria, perdona, de que també un any van ser les organitzadores de les festes de la llum, les cuineres del Bages, sí, les cuineres que tenen... Les cuineres, vull dir, i que van fer també unes actes des de la seva brasant. Però sí que és cert que vosaltres, tot i que sou dones, busqueu aquesta part més feminista, aquesta part més de la dona, més del paper de la llum, de l'aigua, de l'alegria. L'alegria, sí. Perquè també en aquell moment, doncs, elles no van fer la seva festa, però també eren les dones cuineres del Bages. El que passa és que no van buscar aquest accent que jo aprovo moltíssim, que esteu buscant. Som totes. Perdó, sí. No, és això. Sou totes?
Dones. Totes. Maria, Mercè, Pere, Ramon, gràcies. Roser, que vagi molt bé. Moltes que gràcies. Ho gaudiu, ara ja està, no? Tota ja la està feina, tot. Ara només queda disfrutar d'aquestes dues setmanes i que vagi molt bé aquest acte de dilluns que ve 17 a 2:15 al Conservatori, que qui vulgui hi pot accedir perquè és, no? És entrada gratuït, lliure. Sí, és entrada lliure. I és aquest acte llum, nom de dona. Gràcies, Roser. I demà, amb una dona, amb la Pilar Gonyi, torna al Barra Lliure. Adéu-siau.